Em dic Daniel Vanegas, sóc de Granollers i us vull presentar la meva última novel·la, Aullidos en Barcelona, una novel·la d'intriga, d'acció, amb tocs de terror i d'algun toc d'humor, tant per públic adult com juvenil, i té la particularitat de que gran part de la trama transcorre a Granollers. De vegades ens queixem, no passa res interessant a la nostra ciutat? Doncs sí, part de la trama d'aquesta novel·la passa aquí. I es fan reflexions molt interessants sobre el sentit de la vida. Tenim un protagonista que és un home llop, que està fart de tancar-se cada nit de lluna plena per no fer mal a ningú. I aquesta rutina durant 30 anys li recorda que cada mes es transforma en un monstre. I està fart d'aquesta situació i es planteja: i si deixés lliure aquesta bèstia que porta dintre? Aullidos en Barcelona, la novel·la d'aquest Sant Jordi, què passa a Granollers.